fent el rànquing dels 3 millors vestits en el número 3. Atenció, Deku. Deku, el tercer, en aquesta fotografia no és que vagi especialment ben vestit amb el tema dels tatus i tal, però com a mínim té un look, no? No, i a més és un tio que es customitza molt, és a dir, que potser avui li ve de gust anar vestit d'estudiant. I us el trobareu amb la bossa creuada, amb unes ullereres, perquè a més porta ulleres per llegir i tal. Doncs un altre dia li dona per anar més rockero, però és un tio que té gust per combinar. Jo no sé si és ell o la seva dona, però no està gens malament. También funciona, creo que en el caso de Deco... De Deco está bien, ¿no? Está bien. Sí, número 2, moda italiana. Gianluca Zambrotta, aquella perilla, aquella elegància italiana que s'ha de reconèixer que on es posi un italià vestit no tenim res a fer. O sigui, he de dir que de vegades són una mica empalagosos, però a l'hora de vestir tenen una cultura, a més, de moda a Itàlia. Alberto, hablando de moda italiana, traje la última tendencia para la gama de colores que se usa, y acá vemos los tonos Blaugrana. Sí. Y esto es lo último de Italia. Así que, bueno, acá estamos mostrando que es otoño-invierno 2007-2008. Y que está de moda los colores Blaugrana. Los colores Blaugrana, moda int. Hombre, y si lo dicen los italianos... Sí, lo dicen los italianos. Va, missa, i atenció, perquè amb el número 1 d'aquest rànquing no podia ser d'altra manera, l'heu vist fa una estoneta. Qui? Samuel Eto'o. Samuel Eto'o, el més elegant dels jugadors blaugrana, segons la model Aina Sardà. He de dir que sempre molt ben vestit, a més és un tio que arrossa molt, és a dir, és molt provocador, innova molt amb el conjunt. Alguna vegada té alguna petita lliscada, perquè ja se sap que qui va sempre a l'última moda doncs té el risc de passar a l'altra banda, que és l'horterisme. Però en norma general, el 90% de les ocasions, Samuel Eto'o té els nassos d'anar a l'última i posar-se coses que encara no s'han vist. Esclar, perquè els futuristes estem acostumats, Lourdes, a veure'ls vestits de curt, però després quan els trobes al carrer, clar, han de tenir un look, no? En el camp són tots gairebé iguals, però és molt important el look que portin fora, ¿no? Yo creo que sí, yo creo que el look fuera de la cancha es importante. Porque Ronaldinho con los casquitos... Bueno... ¿Sí? Para la discoteca, para bailar salsa, Quizás sí, ¿no? Pero como elegante... Però és que Ronaldinho és dels que va vestits tipus jugador de bàsquet de la NBA, també ho portava molt mota, poques vegades el veurem amb texans, molt poques ocasions, de tant en tant se'l posa. Yo creo que él es muy futbolista, él ama, se nota que ama mucho su deporte. Y muy hip hopero, ¿no? Muy surfero también, ¿no? Saps què passa? Que també fa molt la perxa. Jo no entro a dir si Samuel Eto'o és guapo o no és guapo, però el que és el cos que té Samuel Eto'o, tu li poses un traje i té una perxa sensacional. Li poses a Ronaldinho I escolteu, que encara queda molta ronda, hem de parlar de motor i sexe. Avui el motor és l'esport del dia. D'aquí uns minutets no us ho perdeu a la ronda weekend, a la ronda més picantona. Fins ara!